Els ànecs de l'Onyà són uns ànecs que viuen en un riu a Catalunya. Un dia, van anar a una hamburgueseria i van demanar un hamburgues. El conill, el dueño de l'hamburgueseria, les dijo que no podia dar-les una hamburguesa porque eran ànecs. Los ànecs s'enfadaron y se fueron. Al día siguiente, volvieron a la hamburgueseria y pidieron otra hamburguesa. El conill les dijo que no podia dar-les una hamburguesa porque eran ànecs. Los ànecs s'enfadaron y se fueron. Al día siguiente, volvieron a la hamburgueseria y pidieron otra hamburguesa. El conill les dijo que no podia dar-les una hamburguesa porque eran ànecs. Los ànecs s'enfadaron y se fueron. Hi havia una vegada una bandera que no es movia mai i un llangardaix que tenia la llengua molt curta. Un dia, el llangardaix es va dirigir a la bandera i li va dir: "Hola, bandera, per què no et mous mai?" La bandera va respondre: "No puc moure'm perquè estic cosida a aquest pa." El llangardaix va dir: "Si et cos aquesta corda, et podràs moure." La bandera va dir: "No, prefereixo quedar-me aquí." En una hamburgueseria de Barcelona, un noi demanava una hamburguesa per emportar-se'l. Quan va anar a buscar-la, l'hamburguesa ja estava feta i llesta. El noi va agafar l'hamburguesa i va anar-se. Agafar l'hamburguesa, quan va arribar a casa, va obrir l'hamburguesa per menjar-se-la i va trobar-hi un cac. El noi es va enfadar molt i va tornar a l'hamburgueseria per dir-ho al responsable. Quan va arribar, va veure que el responsable era el mateix noi que havia agafat l'hamburguesa. El noi es va adonar que s'havia amagat el cac a l'hamburguesa abans de donar-la'l. El guant de boxa era vell i gastat, i el boxador que el portava ja no era capaç de fer front als seus oponents amb la mateixa força que abans. Però el guant de boxa seguia lluitant, i va guanyar el seu darrer combat contra un noi molt més jove i més fort. A les clavegueres hi habitava un virus anomenat coronavirus. Aquest virus era molt perillós i causava moltes malalties. Un dia, Huaté va anar a les clavegueres per netejar-la. El coronavirus va veure Huaté i va pensar. Però Huaté era molt curós i va fer que el coronavirus es quedés en una cantonada. Des d'aquell dia, el coronavirus no ha pogut infectar ningú.